aquí dalt, que jo no arribo aquí. Als 71 anys, la Lluïsa poc es pensava que passaria tota una tarda al calabús d'una comissaria. Els Mossos d'Esquadra la van detenir perquè no volia sortir d'una botiga on havia anat a reclamar per un jersei defectuós i no li volien canviar. Els propietaris de l'establiment van denunciar-la per violació de domicili. Segons els Mossos, van intentar convèncer-la que sortís a les bones, però ella s'hi va oposar. Clar que sí. Jo m'imponia no entrar, perquè jo no he fet res. Jo no he fet res. Jo no he fet res perquè em trateu així. Cap a les dues la van emmanillar i la van portar fins a la comissaria de les Corts. Segons la Lluïsa, la van tenir tancada més de 5 hores, primer al cotxe patrulla i després en una cel·la, on li van donar un matalàs i una manta. A les 8 de la tarda la van deixar en llibertat. Els Mossos li imputen resistència, atemptat a l'autoritat i usurpació de domicili de persona jurídica. Ella nega que en cap moment agredís a cap mosso. Com si no vaig tindre ocasió si em tenien agafada les bases enrere. La Lluïsa ha presentat una denúncia contra dos agents per detenció il·legal i lesions. Els Mossos d'Esquadra, per la seva part, han obert una investigació interna per intentar aclarir.